Avui us portava roba. Bé. Què us sembla una roba que com més la rentes, més intensifica el seu color? Fantàstic. Doncs aquest és el cas. Aquestes robes, al revés, sembla que estem fent un anunci de detergent. Aquestes robes, al revés del que passa habitualment, com més la rentem, més fort és el color. I això per què és? Doncs perquè una senyora americana, que es diu Sally Fox, ha aconseguit fer créixer planta de cotó de colors. És a dir, aquí tenim la flor del cotó normal, sí, i aquí tenim una altra flor de cotó que també és normal, que també és natural, segons ha aconseguit fer aquesta senyora, la Sally Fox. Això ho fa perquè ho fan créixer amb fertilitzants naturals. Però és tot natural. Absolutament natural, és ecològic 100%, i a partir d'aquí poden teixir les peces de roba amb els colors que surten de la planta, que són verd, marró i el color cru. Això és verd, això és marró i això és color cru. El que passa que, clar, a mesura que ho anem rentant, anem veient que els colors cada cop són més forts, van pujant de to. Fantàstic. A part d'això que tenim aquí, hi ha mitjons, hi ha tops, hi ha jaquetes, hi ha tot tipus de roba que fa aquesta casa que es diu Fox Fibre, de Mataró, que ha comprat la patent de l'invent per aquí. I bé, ho poden trobar ja a totes les botigues. No hi ha res millor, no? Diuen que la fibra natural per al cos, per la pell, no? Pel cos és perfecte. És perfecte pel cos i, a més, això que és ecològic. No hi ha tints, no hi ha cap procés químic en la seva elaboració. I els preus són ben normals, també. Són el mateix que ens costaria una peça de cotó. És a dir, que no per allò que diuen, no? Que per ser ecològic no tenim que pagar més, doncs no. Exacte, en aquest cas no. En aquest cas no, ho puc assegurar.